L'1 de gener de 2026, l'ens d'abastament Ter Llobregat gestionarà l'estació d'Abrera. El ple ha aprovat l'entrega de la possessió per part de Taigua a l'ATL i al conveni de subministrament d'aigua. Aquesta operació respon a la Llei d'Aigües de Catalunya, que estableix que les infraestructures d'abastament en alta han de ser de la Generalitat. Taigua continuarà la gestió de l'aigua en baixa des dels dipòsits fins a l'aixeta. Rebrà pel traspàs 6,1 milions d'euros i se subrogaran els 29 treballadors. A més, l'ATL s'ha compromès a invertir 17 milions d'euros i el gust de l'aigua serà millor. L'altre avantatge, diuen, és que la factura no s'encarirà en els propers 2 anys i s'ha introduït una esmena al conveni per mantenir la progressivitat si hi ha impactes imprevistos. Per tant, encara que ATL ens pugi molt la tarifa a que li compréssim amb ells, som l'Ajuntament de Terrassa qui posa la factura de l'aigua, perquè aquest aspecte serà un dels que ens tindrà en compte a l'hora de la factura de l'aigua. És a dir, quan calculem què ha de pagar el ciutadà o ciutadana, un factor és la compra d'aigua, un altre factor és el cànon, un altre factor... Són molts factors i aquest és només un. Junts i Esquerra Republicana creuen que l'operació és una obligació legal i beneficiarà la ciutat. Ens permet complir amb la normativa, assegurar la sostenibilitat hídrica i reforçar la gestió pública d'un recurs essencial. Guanya independència financera la seva empresa, Taigua, perquè si no hagués fet això, hagués estat lligat de mans amb la inversió que havia de fer per a subministrar l'aigua a Malta i no hagués pogut dedicar recursos, o tants recursos com ara podrà fer, a millorar la xarxa interna de l'aigua de la ciutat i reduir les pèrdues i les fugues que hi ha. Per la seva part, Vox i Partit Popular s'han mostrat contraris. Ens van dir que el preu no pujaria. Ens al contrari, el preu en aquests anys ha pujat. Ens van dir que la qualitat de l'aigua milloraria, ara ens ho tornen a dir. Ara sorgeix un argument nou, i és que vostès estaven convençuts que amb Taigua ho aconseguirien tot i que ho farien tot molt bé. Però la primera de canvi, quan hi ha un problema, quan hi ha un entrebanc, el primer que fan és deslliurar-se d'una plantació tan important com la que estem parlant. Que no les engañe. Esto vuelve a ser una estafa más y prepárense que en el 2028 la factura del agua sí va a subir estrepitosamente. El PSC ha manifestat molts dubtes sobre els costos de l'operació, sobre la pèrdua d'una infraestructura històrica i sobre el rebut de l'aigua en els propers anys. Com fins ara, perquè la gestió en baixa no canvia, doncs sí, serà el ple qui aprovarà la tarifa en els propers anys. Però si els costos s'augmenten, doncs evidentment, alguna repercussió tindrà això en la tarifa. Finalment, Vox i Populars han votat en contra, socialistes s'han abstingut i Tot per Terrassa, Junts i Esquerra han votat a favor. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat. Passarem a l'àmbit de la Junta de Portaveus.